Això és el que sentim cada dia quan eixim al carrer. Ara imaginem que tot continua igual, però nosaltres deixem d'entendre bé el que escoltem. El so arriba, però no del tot clar. Cuidem prou la salut dels nostres oïts? Ens hem traslladat fins a l'Hospital Clínic de València, perquè el primer és entendre quan una pèrdua auditiva es converteix en un problema que afecta la qualitat de vida. En consulta, això no és una sensació, és una mesura. Cuando llegamos a un umbral, a un límite de 60-65 decibelios es cuando el problema ya empieza a ser serio, incluso un poquito antes en personas mayores. La contaminació acústica i la seva afectació a l'orella interna. Ahí està la verdadera clau del problema. El problema más frecuente es la pérdida de audición por el ruido y la pérdida de audición por la edad. Cuando se suma el ruido a la edad, pues la pérdida es más importante. Cada vez vemos gente más joven que tiene pérdida de audición. De hecho, la gente joven que ahora tenga 30 años tiene los mismos umbrales de audición, nivel de audición, que la misma población con 65 años. Protejan sus oídos en los conciertos, no se pongan al lado de altavoces, hay cascos específicos para eso y también hay unos tapones que se hacen a medida. Hay que tratar las infecciones de oído cuanto antes para que no vayan a más. Y bueno, en Valencia es difícil hablar de ruido y no evitar las fallas, pero deberían llevar protección. Però quan la pèrdua auditiva és severa, la conversa en consulta canvia. Ja no parlem només de prevenció, parlem d'un diagnòstic. Y rebre'l no es sencillo. Suele vivirse por los pacientes como con gran afectación a su estado de ánimo en cuanto a sentimientos de tristeza, baja autoestima y valía personal. Sienten que cambia su vida en cuanto a las relaciones sociales con las demás personas. Sienten que quizá pueden sentirse inferiores a los demás por no tener la misma audición. Però no és una sentència definitiva. I quan eixe dany ja està fet? Quan protegir-se o l'audífon ja no són suficients? És així on s'obre una nova etapa. Parlem d'implant coclear, la tecnologia que, quan tot pareix haver arribat al límit, pot canviar el punt de partida. Una prótesis auditiva lo que hace es transformar el sonido, lo filtra, lo aumenta y luego lo vuelve a convertir en sonido. ¿Qué es la diferencia con el implante coclear? Pues no estimulamos las células ciliadas, porque o están muertas o están muy enfermas. Lo que estimulamos es que en el centro de ese oído interno, que también se llama caracol, estimular esas neuronas del ganglio de Corti en el modiolo de la cóclea. Entonces, si no hace mucho tiempo, me refiero a 10 años, que la persona ha perdido la audición, va a poder ser estimulado correctamente y oír pues prácticamente como una persona normal. El implante coclear les facilita bastante su vida, les ayuda en cuanto a que se sienten que pueden ser más funcionales y tener más oportunidades de cara a conocer gente nueva. Emocionalmente supone una subida de la autoestima en cuanto a pensamientos de me voy a relacionar mejor, mi vida va a cambiar, va a ser mejor, voy a poder hacer cosas que creía que no podía hacer. Recuperar el so pot canviar moltes coses, però abans d'arribar ací hi ha dubtes, por i moltes preguntes. Ens hem reunit amb l'Associació d'Implantats Coclears de València, un espai on qui acaba d'arribar troba algú que li diu «Jo també he estat ahí». Nuestra función es divulgar y dar a conocer el implante coclear, enseñarles un poco que no están solos, que tienen otras personas como ellos, que hacemos actividades todos juntos para empoderarlos, para darles herramientas y hacemos mucha incidencia política para conseguir accesibilidad a la comunicación total en todos los ámbitos de la vida. En l'associació hem conegut persones que han viscut així durant anys, persones que en algun moment han hagut de fer-se una pregunta difícil. ¿Es viable operarme o no? Me llamo Ana, tengo 39 años y soy sorda de nacimiento. He llevado toda la vida audífonos y bueno, y en el año pasado pues notaba yo como que me costaba mucho entender, no estaba tranquila y nada, y fui al otorrino y me planteó el implante coclear.
Com Anna, també hem conegut a Serafín i Carmen. Ell té 68 anys, ella 84. Tots dos han fet este camí fa poc. Dos exemples que ens recorden que mai és tard per tornar a sentir. Jo antes, a última hora, no podia tindre conversacions, no podia estar en una reunió en els familiars, me sentia apartat, perquè clar, no entenia. Si anava a la tenda, tenia que vindre la dona per dir-me el que me dien, o a la farmàcia, o al metge. Entonces, era algo desesperante. Yo antes no podía salir prácticamente de casa, no podía ir a los médicos, no podía ir incluso a la compra, porque no oía bien y no sabía ni por dónde ir ni por dónde salir. Era algo que me agobiaba mucho. Ara ja han dit que sí, entrem al quiròfan. És el moment de col·locar l'implant coclear, una intervenció cada vegada més precisa i amb resultats que poden canviar-ho tot. Estos aparatos són els que jo duc. Este el duc interno. Això d'uns electrodos que t'ho fiquen ahí en el caragol, ahí dins, i això ho tinc així. Això s'apega, i això és el que va darrere de l'orella. Tens que anar molt de cuidado no pegar-te un col, perquè se pot manejar o el que siga. Seria una història tornar-te a operar per això. Però simplement posant-te això, hi ha que veure l'efecte que fa. O sigui que jo estic com un xiquet en sabates noves. Me ha cambiado totalmente la vida, me ha dado la vuelta. De ir, que no podía ni salir de casa, allá lanzarme, irme, oír y fenomenal. Al 100% digo que no tengan miedo, que se pasa, además tampoco es tanto como te dicen, porque para mi edad tampoco he tenido ningún problema. Los sonidos no los captaba. Algo tan simple como el agua que cae en el grifo, o las pisadas, o mi propia respiración también, y no escuchar el timbre y estar pendiente de si ha sonado o no ha sonado. Con el implante lo capto al momento, estoy más tranquila. Laura Garrigós és entrenadora de CrossFit. És sorda de naixement i porta implants coclears bilaterals des dels 2 anys. Avui formen part d'una vida activa marcada pel moviment y sense límites. En deporte siempre hay gente alrededor y entonces cómo puedo escuchar a la gente si me llama o a lo mejor pues, me pasa el balón. Entonces gracias a los implantes puedo. Y después ya en CrossFit, el primer año no llevé implantes porque tenía miedo si se cae y la pesa pues a lo mejor se puede romper, hasta que descubrí probando en turbante que se protege para que no se caiga. Vale la pena los implantes cocleares si queréis tener amistad, si tenéis en la familia que no es sorda o es que queréis escuchar la música o queréis saber qué sonido hace en la calle o en el coche. Entonces es una bonita experiencia porque si no, no sabría nunca qué sonido hay en el aire. Yo quiero es que me apoyen, que estén a todo rato a mi lado y que hablaran conmigo, aunque si yo no hablara o es que me cuesta hablar o que me cueste socializar, siguen ahí a mi lado lo que haga falta. Mara té 4 anys i, com Laura, és sorda de naixement. Des que du els implants, el so i la música han passat a formar part de la seva vida. Doncs te pots imaginar en una família de músics, el meu home és pianista, jo toco la viola, el meu fill és trombonista. Rebre la notícia va ser molt fort, molt dur. Però bé, en seguida diguem això, n'hi ha que anar pel camí que toca i anem a buscar la forma possible, encara que sigui de forma artificial, però Mara ha d'estar en aquest món auditiu que per a nosaltres és tan important. Mara té que escoltar música, sí o sí. La música i el piano els aporta moltíssim, des d'un desenvolupament social, de visualització, de lectura, de transmetre emocions. És un camp molt ampli la música i Mara pues, ho està disfrutant. La primera activació va ser per a nosaltres meravellosa. Ella no parava de plorar i nosaltres ploràvem però d'alegria de dir, ostres, ara sí que ens està sentint.
Realment és una discapacitat que poden ser capaços de plegar on vulguin. No tenen ningun tipus de sostre. Ara, hem de, per almenys, fer-los la vida un poc més senzilla. De quina manera? Pues en les escoles, per exemple, i si es fiques al final, utilitza les ràdios FM o utilitza es Minimic o el Roger, que te va directament, és una espècie de micro que tens com a mestra, t'aplegues la senyal i li va directament als implants dels xiquets, perquè realment el més important és l'aprenentatge dels més xicotets, quan estan adquirint el llenguatge, xicotets detalls que quan tu tens en la família una persona amb discapacitat auditiva caus, però si no, no tenim aquesta informació, no està de més donar la informació de forma general. Però perquè eixe so es convertisca en comprensió, hi ha un treball fonamental darrere. La rehabilitació auditiva i la logopèdia acompanyen cada pas d'este procés. És important reaprendre a escoltar perquè sí que és veritat que a tu, quan et fiquen un implant coclear, diguem que és com si l'oïda estiguera tornant a néixer. Tot això és com un reaprenentatge de tot el que ja tenim, però amb una escolta diferent. Perquè sí que és veritat que es sol dir que és com un soroll una mica més metàl·lic, més electrònic, però que a poc el cervell va fent com si fos la teva oïda habitual. Les classes de rehabilitació auditiva depenen també del moment en el que s'està fent, si estan recient implantats o si ja porten un temps i el que estan buscant és com fer un reciclatge del que ja tenen. En el cas dels primers que estan recient implantats és començar des del principi. Pues el que estàvem dient, no? Que es comença amb un soroll. Què és aquest soroll? Puc desxifrar quin és? Després ja sí que comencem a donar-li forma. Pues a lo millor amb uns camps semàntics de colors, animals, verdures, fruites, coses més tancadetes que sí que puguen agafar del seu registre que tenen ja. Els que sí que porten més temps, el que es fa sobretot és això, fer com un reciclatge, tornar a donar unes pautes de açò és açò perquè l'estic mirant i va per aquí. La importància de la rehabilitació és que per una banda li estàs donant un apoyo i també un lloc on parlar, on dir-te què pensen, què és el que vull fer però no sé com fer-ho. Un treball constant en el qual la família també és clau. Va començar teràpia auditivo-verbal via online en México i ens ensenyaven com havíem de comunicar-nos en ella i què és el que havíem de fer per a suplir aquests mesos que ella no havia tingut aquest estímul auditiu i sempre s'havia recolzat en l'estímul visual. Per tant, obviàvem tots els estímuls visuals possibles i a poc portar-la al nostre terreno. A dia d'avui, Mara està totalment al nivell de la resta de xiquets de la seva edat cronològica. La salut auditiva comença amb la prevenció, però quan sentir deixa de ser possible, la medicina, la rehabilitació i l'acompanyament obrin una nova porta. Perquè l'implant coclear no és només tecnologia, és tornar a entendre, tornar a comunicar-se i tornar, sobretot, a formar part del món.